molí de Castellet està catalogat per l'Ajuntament de Calvià com és un bé catalogat d'interès etnològic. Per tant, tant la propietat privada com l'Ajuntament tenen l'obligació de restaurar-lo. Nosaltres demanam que se consolidi, no que es restauri amb veles com els de Santa Ponça, simplement que se consolidi perquè no caigui. El manco poder arribar al poble i que se vegi. Si després aconseguim poder pujar, fantàstic, però el manco que no caigui. Bé, aquest camí és un camí públic, ho vàrem poder documentar fa poc a l'Arxiu Històric de l'Ajuntament de Calvià, on tenim un exemple de 1935 on les persones joves i adultes i velles del poble havien de fer determinats dies d'arreglar camins. I tenim el document que demostra que de Sant Pierres a la Vall Negra era públic i concretament posa de Sant Pierres en el molí de la Vall Negra. Això vol dir que és el molí del Castellet. Per tant, aquest molí és públic. La barrera se va posar fa 2 anys sense permís en una zona en ell i sense demanar permís en els altres propietaris. Per tant, és una barrera il·legal. Igual que les obres que s'han fet a les casetes de Roters, sense permís i sense tenir en compte criteris de construcció tradicional i materials. El tema del camí del molí del Castellet és un tema, general que ens està passant a Mallorca. En aquest moment hi ha més de 400 camins públics que han estat privatitzats de manera indeguda, sense cap tramitació legal, de manera completament arbitrària per grans propietaris que hi confronten. Tancar un camí públic és treure-nos en els mallorquins d'un espai que és nostre i de l'accés a llocs que són de tots. Nosaltres sabem que el propietari el va adquirir fa 12 anys. No havíem actuat fins fa 2 anys que vàrem veure les obres il·legals, la barrera, i que no se feia res perquè el molí no caigui. Vàrem enviar una carta al propietari, no ens ha contestat. La nostra idea és ajudar-lo a trobar una solució de que via Ajuntament o Consell s'arregli, entenem que ell no vulgui fer aquesta inversió, a canvi de que nosaltres el puguem visitar. També proposam que en la multa de les obres il·legals de la caseta de Roters s'arregli el molí. Penso que no té per què obrir un enfrontament. El bé públic no té per què estar enfrontat, rivalitzant amb el privat. Mallorca és un país petit i és molt necessari que se combinin les dues coses, és a dir, la propietat privada i el dret d'ús públic de les parts que en són. Bàsicament, el patrimoni mallorquí és molt important, muntanyes, patrimoni etnològic, elements culturals com aquest molí, i és un espai, un territori petit. És més important que mai que se defensi l'accés públic, es poder conèixer totes aquestes coses, poder ensenyar als nostres fills, explicar-ho, i no convertir el territori en petites parcel·les de propietat i gaudi i ús exclusiu dels propietaris, en aquest cas de la Serra de Tramuntana, que una sèrie de senyors volen apropiar-se del gaudi exclusiu. I això no és. Les muntanyes, els boscs, els torrents són un pot de tots i el manco pel camí públic s'hi han de poder passar. La nostra proposta, veient que això està un poc enquistat i no es mou ni en avant ni enrere, la nostra proposta és donar a l'Ajuntament una possibilitat i a la propietat de restaurar el molí i el marge i tot el que contempla tot aquest patrimoni de manera altruista que la nostra associació pot permetre de fer-ho. Vull dir que nosaltres hem restaurat siquis, pous, restaurant patrimoni arqueològic, amb arqueòlegs, i per restaurar això ens oferim voluntaris, si no hi ha gent, perquè nosaltres puguem restaurar això. Amb una paraula, l'Ajuntament ha de posar material i se la mà ha de permetre al propietari que això pugui ser visitat com se feia antes per fer pancaritat o per tots els calvianers o per tots els mallorquins, pugui ser visitat, mentrestant tindrà una cosa rehabilitada, arreglada i que podrà aguantar un grapat d'any més que no estigui en aquest estat que pot arribar a caure aquest moment.